trobam de ple en la setmana del tricentenari. Demà farà 300 anys de la caiguda i derrota de Mallorca a mans de les tropes borbòniques. Aquests fets van significar perdre les nostres institucions i llibertats. 300 anys després continuem sotmesos a aquesta Espanya que ens anul·la, que ens priva del dret a ser i decidir i sobretot ens nega un finançament just per poder desenvolupar-nos com a país. Per mirar de fer surar les nostres finances, acaba de néixer el Cercle Mallorquí de Negocis, una associació que vol ser la referència per a l'empresariat compromès amb l'economia productiva de la nostra illa. Un dream team de voluntaris, sense cap ànim de lucre, ni interessos de partidisme polític, al servei d'un objectiu. La nostra missió i visió és assolir una estabilitat i desenvolupament econòmic que repercuteixi directament en la societat, en la correcta assignació de recursos i excedents que genera. Contribuir a generar un marc favorable a la plena incorporació de l'economia mallorquina als mercats internacionals i consolidar el lideratge illenc com a referent per al sud d'Europa, en la euroregió de l'Arc Mediterrani, que és el principal corredor turístic del món. No és una delegació territorial de cap altra entitat. El Cercle Mallorquí de Negocis és una entitat amb personalitat jurídica pròpia, amb estatuts propis, amb una junta pròpia, amb una voluntat pròpia, amb uns pressupostos propis. És una entitat per si mateix, neix de la voluntat de persones d'aquí, del territori de les illes. I així ho establim. D'acord? I això s'ha de respectar. Però a partir d'aquí, una vegada constituïda, ens volem relacionar com a iguals, compartir alguns dels nostres objectius que jo crec que són molt necessaris per reactivar l'economia de la 11a regió econòmica més important de tot el món. Mireu, jo m'he parlat davant d'una institució que és el Consell de Mallorca, que té molt clar que el seu paper sobretot ha de ser aquest: repensar com volem o què volem que sigui Mallorca a dia d'avui, demà i passat demà. Hem de parlar evidentment d'economia, haurem de parlar dels impostos, del sistema financer, haurem de parlar d'un munt de coses, no? Per tant, una de les primeres coses que volem fer és posar en marxa el que és un pla de participació, és a dir, generar espais de debat que es cap i a la fi reforcin aquesta idea que vos parlava jo de la cohesió social. I repeteix que experiències com la vostra, evidentment, són les que reforçaran aquesta idea. Per tant, també vos vull convidar al títol de les conferències que passaria si Catalunya se n'anés, no? I si Catalunya se'n va, que no se faci molt en fora, perquè nosaltres vendem darrere, no? Mira, o m'agradaria venir darrere, tot i que som conscients que encara ens queda molt de camí per recórrer.